Será una buena forma de conocer mejor el eje principal y básico de todo el sistema hidráulico, que va a posibilitar la fundación del pueblo y el desenvolvimiento de la vida y gran parte de la actividad económica de la nuestra zona. Cal recordar que la sequía representa un canal de historia, una fuente de cultura, que empieza con un conjunto de prácticas que han ordenado y ordenen la nuestra sociedad y la seva relación con la natura. Como introducción, si ens permeten, podría abans fer una rápida descripción de la sequía de hoy. La seva función principal continúa siendo irrigar más de 27.000 fanecalles de l'horta, per mig de quasi 250 files, pero ahora fundamentalmente per les 4 files que proporcionen agua a las 3 grandes bases del rec localizado. La seva capacidad máxima es desde la bola fins als partidors de 3,4 metros cúbicos per segon. No obstant això, avui el goteig demana regar en menys quantitat, però més seguit, per lo qual circula aigua de forma discontinua, més o menys diària i segon èpoques, aproximadament unes 16 hores al dia. També comentar-los per a situar-nos que tots tenim en ment una imatge de la sèquia, més o menys fixa, però realment la sèquia avui és canviant i diferent al llarg del seu recorregut. El primer tram de quasi un quilòmetre és una sèquia minada, després revestida però encaixada en la roca, en la zona de les argamasses. Continua com una sèquia urbana, un canal convertit en passeig fluvial. Se bifurca després dels partidors en la Sobirana, o de dalt, que descobreix per cota de 30 i 40 metres i la Jussana per cota de 20 i 30 metres, tant en les partides de Carinyena com de Cap de Terme, en uns 3 i 5 quilòmetres respectivament. També va sifonada en trams del barranc de Ràtils i dos al riu Sec, inclús tapada o coberta quasi uns 700 metres des de la sèquia de Baix en la població de les Alqueries. La sèquia d'avui és producte d'innumerables reformes, rectificacions, reconstruccions, revestiments, millores en definitiva, però que en trams encara conserva una sinuositat reveladora, buscant les corbes de nivell originàries. En definitiva, la nostra sèquia continua sent un gran patrimoni, una gran font de vida, riquesa i progrés. Sense més dilació, dono pas al professor Vicent Gil, exarxiver municipal, vocal del Consell Assessor d'Arxius de la Generalitat Valenciana i investigador de la història social i cultural del País Valencià, que ens presentarà els tres destacats ponents que tindrem el plaer d'escoltar-lo. Moltes gràcies. Bona vesprada. Durant els 150 anys de la seva existència, la Sèquia Major de Vila-real ha mantingut les mateixes funcions: distribució justa, ordenada i pacífica de les aigües, creació de riquesa en l'horta i, més recentment, una agricultura d'exportació. Per a tots els integrants de la comunitat de regants de Vila-real, que la sèquia major compleixca l'històrica xifra de 750 anys suposa un motiu d'orgull i celebració del treball dut a terme durant segles i, sobretot, per la vida i activitat que la sèquia ha generat al seu voltant, l'horta de Vila-real. D'aquest temps de crisi del camp valencià,
reunir-nos aquesta vesprada per començar a celebrar els 750 anys de la construcció del nostre segle Vila-real és motiu, també i sobretot, de reflexió. Des d'aquell 11 de setembre de 1272, data del primer document que dona notícia de la construcció de la séquia, tots vostès, dels seus avantpassats, han fet història de la nostra ciutat tirant avant la terra que ens arrela al nostre poble. Un treball no sempre agraït i en aquests temps que vivim, difícil, molt difícil. L'Arxiu Municipal de Vila-real és ple de testimonis que demostren l'esforç que suposa el treball al nostre camp, el seu treball quotidià. Però què haig de dir jo que vostès no coneguen, o millor, que hagin patit, per tirar davant la història viva de la nostra ciutat, el pa de cada dia. Vostès han fet de Vila-real el que són. I tot això gràcies a l'aprofitament de l'aigua del riu Millars, de la séquia de Vila-real, de la comunitat de regants i cistics de Vila-real. Esta tarda coneixerem i recordarem la importància que té l'aprofitament de l'aigua del Millars a l'horta de Vila-real gràcies a la construcció de la séquia i tot el que això comporta de la mà dels tres millors especialistes que hi ha en la història agrària, institucions de rec i l'arquitectura de la UCA. Els professors Enric Guinot, Vicent García Ledo i l'arxiver Cristian Pardonacci. Bé, doncs molt bon dia, senyor regidor, senyors regidores, secretari, interventor, públic assistent, mitjans de comunicació i distints ciutadans i ciutadanes que assisteixen a la retransmissió d'aquest plenari a través de les distintes plataformes digitals. Molt bon dia a tots i benvinguts al plenari ordinari convocat per al dia avui, 27 de setembre de 2022, a les 11 hores, que té com a punts de l'ordre del dia els següents. Comencem en el primer punt de despatx ordinari, que és l'aprovació de les actes anteriors. El senyor secretari donarà compte de les mateixes. Se trata de les actes de les sessions plenàries de 30 d'agost, 12 de setembre i 20 de setembre. Bé, alguna qüestió sobre els actes? Bé, doncs les donem per aprovades per unanimitat. S'aproven per unanimitat. Alguna explicació de les mateixes o algo? Bé, pues queden aprovats per unanimitat. Punt 2 de l'ordre del dia, el dictamen relatiu a la proposta del regidor delegat de Recursos Humans de desestimació de les al·legacions a la revisió d'ofici de l'article 14 de l'acord de personal funcionari. Senyor secretari en comissió. Va ser dictaminat a la Comissió Informativa Permanent de l'Àrea de Govern Social i Qualitat de Vida. El dictaminat a favor. Bé, pues té la paraula el regidor de Recursos Humans, don Álvaro Escorihuela, per explicar la proposta. Moltes gràcies, senyor alcalde. Aquesta proposta s'emmarca dins del tràmit que vam iniciar en el plenari ordinari del passat mes de juny, del 28 de juny, en el qual iniciàvem la revisió d'ofici de l'article 14 de l'acord de l'Ajuntament amb els funcionaris de la casa. Com ja vaig explicar en aquell moment, aquest article és el que regula els premis als funcionaris que es jubilen anticipadament i que, conforme consta en l'expedient, i així ja vam explicar en el seu moment, en els últims temps s'ha vingut advertint per part de secretaria i de la jefatura de recursos humans de la casa que hi havia normativa nova i jurisprudència cada vegada més recent que diguérem ficar en qüestió l'encaix jurídic d'aquest article en la normativa actual de l'Estat. És per això que vam iniciar en el mes de juny aquest tràmit, se va obrir un plaç d'al·legacions de tràmit d'audiència per a que els sindicats pogueren al·legar. En aquest cas s'han presentat dues al·legacions, una per part del sindicat de policies i bombers de la Comunitat Valenciana i també per part de la Junta de Personal, els quals han sigut evidentment examinats i informats per part de la Secretaria Municipal i de la Jefatura de Recursos Humans en el sentit de que
no cap altra cosa que desestimar aquestes dues al·legacions. No obstant, el procés no acaba així. Ara avui el que duem és la proposta de desestimació d'aquestes al·legacions i sol·licitar al Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana el pertinent dictamen, que serà el que definitivament, quan siga elaborat, marcarà el sentit de la proposta definitiva de revisió d'aquest article. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció en el debat d'aquest punt? Bé, doncs passem a votació. Unides Podem, Confluència Esquerra per Vila-real. Sí. Vox. Abstenció. Ciutadans. Abstenció. Compromís. Abstenció. Partit Popular. No. I PSOE. Sí. Bé, doncs queda aprovada la proposta. I alguna explicació de vot? Bé, doncs el Partit Popular, doña Gemma Ferrer, té la paraula. Moltíssimes gràcies. Miren, el sentit del nostre vot ha sigut el negatiu, perquè vostès en una única decisió volen que votarem. Per una part, la sol·licitud al Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana de l'informe pertinent i que vostè acaba de dir que és prou important, algo en el que sí que estem d'acord, n'hi ha que demanar el corresponent informe. I també volíem que votarem el no estimar les al·legacions presentades pels funcionaris de policia i per la Junta de Personal. I en aquestes al·legacions considerem que tenim alguna cosa a parlar. Tal volta, si l'informe s'haguera demanat abans de resoldre aquestes al·legacions o tal volta vostès s'hagueren sentat a parlar amb els interessats, algo que ells els han demanat abans de resoldre res, la nostra decisió o el nostre vot haguera sigut diferent. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vostès. Alguna explicació de vot més? Val, pues continuem en el següent punt de l'hora del dia, que és el 3. Dictamen de la proposta del regidor delegat de Serveis Públics relativa a la modificació de l'ordenança reguladora de les prestacions patrimonials de caràcter públic no tributari derivades de la gestió integral del servei de proveïment d'aigua potable de la ciutat de Vila-real. Senyor secretari, en comissió. Va ser dictaminat a favor en comissió en la Comissió Informativa Permanent de l'Àrea de Govern de Serveis Públics. Té la paraula el regidor de Serveis Públics, don Jesús Madrigal. Molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Intentaré ser breu. Aquesta proposta de la modificació de l'ordenança reguladora del servei d'abastiment d'aigües potables, el que fem en aquest cas és, com vostès saben, l'empresa Facsa, que és l'adjudicatari de la gestió integral del servei d'abastiment, en la mateixa adjudicació recull que té dret a una revisió de preus cada dos anys lligada a la pujada bàsicament de l'IPC. El 27 d'abril va sol·licitar aquesta revisió i el càlcul que va fer, autoritzat per la Comissió de Preus de la Generalitat Valenciana, era del 6,06, donant la situació econòmica que n'hi havia. Vam parlar amb l'empresa, li vam demanar que intentara ajustar tot el màxim possible aquesta revisió de preus, van accedir a pujar-la un 5%, per tant agraïm aquesta rebaixa. I bàsicament ara el que fem és aprovar, com dic, aquesta modificació de l'ordenança, que se publicarà durant 30 dies per possibles al·legacions, i a partir d'ahí seguirà el seu tràmit per acabar aprovant-se d'una manera definitiva. Aquesta modificació de l'ordenança, que sí que se verà incrementada en el rebut de l'aigua, només que afectarà la part del rebut d'aigües potables, no afectant a la part del rebut que porta el sanejament. Bé, moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció en el debat? Pues passem a votació. Unides Podem? Sí. Vox? Abstenció. Ciutadans? Sí. Compromís? Sí. Partit Popular? Sí. PSOE? Sí. Bé, doncs queda aprovada. Alguna explicació de vot? Bé, doncs moltes gràcies. 4. Dictamen de la proposta de la regidora de Seguretat Pública i Emergències relativa a la concessió de la medalla a la constància als funcionaris de la policia local de Vila-real que en 2022 compleixen 25 anys de servei en el cos de la policia local. Senyor secretari, en comissió. Va ser dictaminada en la Comissió Informativa de l'Àrea de Govern de Serveis Públics per unanimitat. Molt bé, mantenim la unanimitat. Bé, doncs explica la regidora breument l'expedient. Senyora Gómez, té la paraula. En aquesta proposta, com bé diu l'enunciat, el que aprovem és la concessió de la medalla de constància als membres del cos de policia local que han complit i que han estat 25 anys al servei del cos de la policia local de Vila-real. En aquest cas és Manuel Juan Fortea, nebot, i José Félix Fuentes García. Moltes gràcies.
Bé, doncs enhorabona, Sachens, i moltes gràcies a tots. El punt número 5 de l'ordre del dia és el dictamen sobre la proposta del regidor delegat d'Hisenda relativa a la concessió de la bonificació de l'impost sobre béns immobles en els quals es desenvolupen activitats econòmiques declarades especials d'interès d'utilitat municipal. Senyor secretari en comissió... Aclarir, el punt anterior està per unanimitat. L'anterior per unanimitat, havíem dit que se mantenia la, sí, la unanimitat de tots, sí. Bueno, ja ho havíem dit abans. Disculpeu. Bé, el punt este està dictaminat per la... de l'àrea de govern de gestió d'administració local i especial de comptes per unanimitat. També. Molt bé, doncs té la paraula regidor d'Hisenda, breu meu, per explicar la proposta. Molt breument, també és un tema tècnic. És una al·legació que vam presentar a les bonificacions de, que vam fer per a l'ajuda dels comerços en Vila-real els anys 2020-2022. En total van ser 16.000 euros el que van bonificar. En aquest cas, se tracta d'una al·legació que es va quedar un poc penjada perquè la documentació que va aportar no va vindre visible, però l'havia aportat, ha pogut demostrar que estava, i el que fem simplement és ratificar que això està, és correcte. Val. Bé, doncs pues, en comissió havia dit unanimitat. Mantenim la unanimitat, els grups, pues, se manté la unanimitat, senyor secretari. Alguna intervenció en el debat? Explicació de vot? Gràcies. 6. El punt número 6 és el dictamen sobre la proposta d'alcaldia per aprovar l'assignació econòmica als grups polítics municipals del període comprès de l'1 de gener del 2022 fins al 31 de desembre de 2022. Senyor secretari en comissió. La comissió de l'àrea de govern de gestió d'administració local va obtindre unanimitat. Bé, senyor regidor d'Hisenda, vol explicar la proposta? Bàsicament són les assignacions que tenen els grups municipals, està pactat en els grups i aprovat per unanimitat, que no n'hi ha, no hi ha massa cosa. Bé, el que sí que advertiríem des d'alcaldia en el proper pleno, si tot va bé, pues, demanaríem el compromís que en el seu moment en la resolució se va incorporar de que s'aporte al pleno municipal un extracte de la comptabilitat de, dels grups, val? Tal com establís el propi decret d'autorització. Se'ls donarà notificació per part de l'alcaldia i així, si tot va bé, este pleno o el següent, antes que acabi l'any, aportaríem i s'extracte de la comptabilitat. D'acord? Punt número 7, gestió tributària, dictamen sobre la moció conjunta, bueno, considerem unanimitat, no?, també de tots els grups. Sí, sí, no, no. Dictamen sobre la moció conjunta del grup municipal Ciutadans, Socialista, Partit Popular, Compromís i Unides Podem per a bonificar la instal·lació de plaques solars i fomentar la transició ecològica. Senyor secretari, en comissió. Va ser dictaminada favorablement per l'àrea de govern de gestió d'administració local i especial de comptes. Bé, moltes gràcies. L'explica el... Com ho tenen pactat? Sí, Ciutadans que va presentar primer la proposta que se va convertir en... Explica vostè un poquet general, la proposta, sí, que va ser un poc la promotora d'esta iniciativa, sí, i a partir d'ahir votem i ja cada grup dona la seva explicació de la postura. Val? Vostè la paraula de Natàlia Gil, regidora Ciutadans. Moltes gràcies. En Espanya destaca el que és la quantitat de les hores de sol de les que disposem. Per aquest motiu, pues, devem ser promotors de l'explotació de l'energia solar, fomentant i bonificant el que són les instal·lacions de les plaques solars en els nostres edificis. Esta iniciativa, pues, va d'acord als objectius de desenvolupament sostenible. Les plaques solars contribueixen a reduir el que és el calentament global, no emetixen substàncies tòxiques ni contaminants de l'aire, no generen tampoc residus ni contaminació de l'aigua. I des de l'àmbit local, pues, devem buscar fórmules que facin que la societat es consciencie i posar a disposició els recursos necessaris per a ficar en pràctica aquesta concessió, bonificant sobretot l'IBI. El que sí que vaig ara a llegir els acords, que són els acords que hem acordat entre tots per la moció conjunta, per a explicar-ho. Els acords que finalment havem arribat són modificar el que és l'article 6.4 de l'ordenança fiscal número 1/2022, en el que se tindrà dret a una bonificació del 25% en la quota íntegra de l'impost dels béns immobles cuyo uso catastral siga utilitzant-lo per a vivenda. S'aplicarà tant als sistemes per a l'aprofitament tèrmic de l'energia solar, sempre que les instal·lacions per produir calor incluïsquen els col·lectors que disposen de les corresponents homologacions,
I, sobretot, els sistemes per aprofitament elèctric de l'energia solar per autoconsum, ja que en aquest cas serà necessari que els sistemes d'aprofitament elèctric de l'energia provinent del sol instal·lats en la vivenda disposen d'una potència mínima instal·lada de 2,5 kW. El que s'ha aconseguit en aquesta moció conjunta és reduir, havíem sol·licitat en principi un 5 kW i finalment s'ha acordat que siga 2,5 kW. I aquesta bonificació sí que tindrà el que és una duració de 3 períodes impositius a comptar des del següent de la finalització de les obres. En aquest cas, el que és la novetat que hem incorporat és que el límit en l'import de la bonificació serà de 300 euros per any d'aplicació. Totes aquestes condicions se verificaran mediante el que és un informe del tècnic municipal competent en la matèria que acredite la idoneïtat del projecte presentat per la, podem dir, concessió de la present bonificació. En resum, el que és la moció ve a ser això. Ara sí que si tenim que explicar un poc com ha modificat la moció per cada un dels grups, crec que és el que ara tindríem que fer. Val. Al final han treballat els grups, els proponents, els que l'assignen en aquesta proposta. Crec que el que tocaria seria votar ara la proposta, i una vegada votada, en cada grup en la seva explicació pot també explicar el que ha portat des de la moció per a millorar-la i tal, no? Jo crec que seria l'ideal, perquè fer ara un debat en diversos portaveus dins, no sé si és massa legal pels grups que no ho han firmat. Jo crec que ara el que tocaria seria votar-la, un poc ja introduït el que és la proposta, i a partir d'ahir després donarem explicació de vot a tot el resto i cada un que expliqui també un poc el per què la recolza i què ha incorporat ell a la proposta inicial, etc. I el grup que no l'ha assignada pues, també tindrà tot el dret del món en l'explicació de vot de dir el que crea convenient. Passem a la votació d'esta moció conjunta de tots els grups, excepte Vox. Bé, pues, Unides Podem. Sí. Vox. Abstenció. Ciutadans. Sí. Compromís. Sí. Partit Popular. Sí. I PSOE. Sí. Bé, doncs queda aprovada. Jo vull agrair especialment en un tema tan de futur, d'aquesta nova Vila-real del segle XXI, en temes tan nous, que evidentment estan per desenvolupar moltíssims d'ells. Vosaltres què aneu a explicar vos? Perquè me llança Dio. Pues ja està. És com vulgui. Senyor regidor, senyor Oviol. Sí, no. Gràcies, senyor alcalde. Seré molt breu, no? En fi, jo crec que hem de felicitar-nos tots els grups polítics que hem votat a favor, a excepció de Vox. Crec que aquest és el camí, caminar en la transició energètica per aconseguir aquesta transició ecològica global i posterior és el que cal, no? No és nou, és a dir, aquesta és una iniciativa que va endavant, però sí que m'agradaria recordar d'una manera molt rapidíssima algunes fites que aquest govern, aquest ajuntament ha tirat endavant, no? És a dir, la flota de vehicles elèctrics que ja fa molt de temps en la qual l'ajuntament dona exemple, com ha dit el company i regidor de Unides Podem, és a dir, els Ibaces que estem juntament amb la Generalitat tirant endavant des de fa més d'un lustre, sempre han incorporat des del primer moment energia no contaminant i de baix consum, no? Ara mateix vostès hauran pogut comprovar també com en els últims mesos des de serveis públics de Vila-real s'han incorporat en algunes grans avingudes de Vila-real el canvi a LEDs per a baixar el consum i per a contaminar menys, no? Per tant, esta és una iniciativa més. Ha explicat ben bé Ciutadans l'origen i el resultat, que significa que tot plegat i n'hi ha d'una manera clara. Per a les vivendes de Vila-real s'ha baixat de 5 kW a 2,5 kW el mínim necessari per obtindre aquestes ajudes. Són unes ajudes modestes, però jo diria que valentes, i des d'ací faig una crida per a que totes aquelles persones que puguen interessar-se, i ojalà ne siguin moltes, se puguen beneficiar d'aquesta rebaixa de 300 euros a l'any durant 3 anys en l'IBI. Per tant, una bona notícia, donant-hi sempre a l'administració pública i al mateix temps facilitant des de l'administració pública l'estalvi, aquesta factura energètica que ens està condicionant i al mateix temps servir per a contaminar molt menys. Moltes gràcies. Bé, doncs ara sí, gràcies. No? Jo senzillament sí que volia, donat que
Bueno, no és senzill moltes vegades els consensos, no? Jo crec que el pleno és un exemple. Lamente que Vox en este tema, que és tan clar i tan objectiu en el treball que s'està fent cap a Sant Nova Vila-real del segle XXI, pues, parli d'aquestes maneres, de si fer sanses anteriors i tal. Estos són qüestions molt noves que evidentment fa 12 o 13 anys pues, no se parlava de la mateixa manera, ni hi havia la tecnologia que n'hi ha actualment per a poder desenvolupar tot això. I només volia ficar en valor algo, no? És a dir, també demostra, i vull que quede clar, perquè moltes vegades ho hem parlat en este plenari, evidentment iniciatives com aquestes, és a dir, iniciatives del punt de vista fiscal, en matèria d'eficiència energètica i d'energies renovables, iniciatives en altre tipus de matèries, com per exemple, me consta que el regidor està treballant i estem mirant ja tot el tema de les comunitats elèctriques, energètiques locals, que és una figura prou nova, en alguns llocs s'han adelantat però estan havent alguns problemes jurídics, però bueno, jo crec que n'hi ha que explorar-ho i n'hi ha que tirar endavant. I bueno, el que al final sí que s'alegra és de veure coses com la del titular d'ahir, no? En el que parla és el període mediterrani, en el que trau un estudi que n'hi ha a nivell de tota la comunitat valenciana i diu que 5 municipis de Castellón lideren l'autoconsum solar en la comunitat valenciana. I que aquest autoconsum solar en la comunitat valenciana, en aquest estudi seriós que ha fet la universitat i tal, pues estiguem l'Alcora, Onda, Nules, Vila-real i Moncofar en la llista de les ciutats que lideren l'autoconsum, concretament, com dic, de tot el País Valencià, pues evidentment és una molt bona notícia. Però a l'equip de govern ens cauen les anells quan s'incorporen alguns elements de debat que podem estar ja valorant i treballant i les podem recolzar. Crec que és bo que ho fem entre tots perquè això és algo que evidentment tindrem que treballar en el futur i és una molt bona solució per a molts dels problemes i reptes que tenim en aquests moments de canvi climàtic i de tantíssimes coses que vostès coneixen.